dono la benvinguda a aquest acte que organitzem, com he comentat, des del Consell Català del Moviment Europeu. És un acte on parlarem de l'educació, però l'educació orientada a crear aquesta ciutadania compromesa amb la identitat europea, perquè es pot ser europeu sense conèixer exactament què és la Unió Europea, sense conèixer la història de la Unió Europea, es pot estimar allò que no es coneix. Per tant, per resoldre aquestes incògnites o per donar resposta a aquestes preguntes, anem a buscar l'educació. I per això pensem que aquest acte era clau i li vam donar la responsabilitat d'organitzar-ho i de preparar-ho en Joaquim Millan, que és un expert no només en temes europeus, sinó també en animar el jovent a estimar aquesta Unió Europea i ell, que és coneixedor d'aquest món educatiu, doncs ens ha preparat una jornada molt especial i, per tant, Joaquim, et dono a tu la paraula perquè presentis els ponents i engeguis ja la jornada. Endavant. Moltes gràcies, Oriol. La veritat és que el primer que tinc a dir és agrair a les 3 persones que hem pensat que podien ser ponents avui, tant a la Laura Rahola, que és la responsable de comunicació de la representació de la Comissió Europea a Barcelona. Gràcies, Laura, per estar aquí. També al Marc Batlle, responsable de projectes europeus de l'Institut Torre Vicenç de Lleida. Gràcies perquè també des de Lleida es fan coses a Europa i, per tant, és important també, quan fem aquestes coses, parlar de territori. I, per últim, també el Xavier Serra, director de l'Institut, que en aquests moments director de l'Institut Salvador Espriu de Salt, a Girona. També moltes gràcies, Xavier, perquè ens aportes una visió de les comarques gironines, i dic comarques perquè tu has passat per diversos instituts i a tots els instituts on has passat sempre has deixat la petjada europeista i europea. Com deia l'Oriol, és veritat, si no comprens una cosa, si no entens una cosa, és difícil que l'estimis, no? I, per tant, és molt important l'educació perquè és la manera de fer pedagogia europea, que el jovent comprengui què és Europa per ells, que entengui quin és el projecte europeu, perquè és l'única manera que estimi això que diem Europa, però no només l'estimi, sinó que tingui aquest sentit de pertinença a això que diem ciutadania europea i que és una gran desconeguda per la majoria de la ciutadania que la conforma, i això és una llàstima, no? I, per tant, invertir en educació és una gran inversió. Com deia el Nelson Mandela, deia l'educació és l'arma més poderosa que pots utilitzar per canviar el món. Espero que l'educació també sigui una bona arma per canviar Europa, per fer una Europa molt millor. Dit això, només aviso a les persones que en aquests moments ens estan ja seguint i aquelles que ens seguiran després, perquè això queda enregistrat, que és la primera cosa que volia dir. També comunicar que totes aquelles persones que vulguin preguntar ho poden fer a través del xat. En tot cas, jo de mi mateix intentaré aleshores fer o sumar diverses preguntes, o si hi ha una pregunta directa en algun de les persones ponents, doncs jo la traslladaré. I, per últim, explicar que farem 3 blocs. Són 3 preguntes que els ponents coneixen, que jo ara les faré la primera i que tots 3 tindran uns minuts per anar contestant cada una d'aquestes preguntes que es faran. I després, al final, tindrem un quart moment, que serà el moment del que seria el debat amb les persones que ens segueixen, les preguntes que traslladarem que s'hagin fet durant la jornada o la sessió, i així també podrem una mica interactuar amb els assistents, que sempre és important, poder també interactuar. Començarem amb la primera pregunta, després dels agraïments als ponents i d'aquestes primeres indicacions perquè puguem fer una sessió totalment àgil i també positiva. Faríem la primera pregunta. La primera pregunta que jo els vaig plantejar era com hauria de ser l'educació dels ciutadans i ciutadanes europeus i europees. És a dir, com s'hauria d'educar a nivell europeu per una mica que aquesta ciutadania europea vagi agafant forma. I no sé si, per exemple, aquí podríem començar en aquesta primera pregunta, per exemple, per la Laura Rahola, si voldries començar la teva intervenció, et sembla? Sí, i tant, i tant. Joaquim, moltes gràcies i moltes gràcies al Consell Català del Moviment Europeu per convidar-me a participar d'aquesta jornada, que, com us deia al començament, per mi toca el tema clau. Hi ha poques coses que em semblin tan important com l'educació i, per tant, també si parlem del projecte de construcció europea, doncs em sembla bàsic. Crec que hauria de ser per aquí que s'hauria de començar i, a més, em sembla que
hi ha molt per fer, és a dir, segur que ja ho anirem comentant. Per tant, moltíssimes gràcies i també gràcies per convidar-me a participar-hi, però sobretot perquè crec que n'aprendré molt, perquè al final estic amb dos experts en temes d'educació, jo no ho soc, jo intento comunicar en tots els àmbits i de la millor manera possible, però és un tema que, com deia, de manera molt clara m'interessa i, per tant, estic encantada de participar-hi. Com hauria de ser l'educació dels ciutadans europeus? És que, abans ho dèiem, ens has fet unes preguntes difícils, Joaquim. A veure, per mi és bàsic, quan parlem d'educació, justament formar ciutadans, i dins d'aquesta paraula de ciutadans engloba tota una dimensió de formar també el sentit crític, la pertanyença a una comunitat i a una societat i conèixer quins són els valors que la conformen. I, per tant, penso que dins de l'educació dels ciutadans europeus en general, la dimensió europea hi hauria d'estar integrada de manera global. No només quan estudiem geografia, no només quan estudiem història, sinó com una dimensió global que estigués present en el seu dia a dia. I crec que amb això, per això deia que encara hi estem molt lluny. L'historiador Timothy Gardonaix, que diguem-ne, quan preparava el seminari, allò que et venen articles que has llegit i coses que has guardat, i en tenia un guardat d'ell que deia que la clau del problema democràtic a Europa no és Brussel·les, sinó que és Babel, per començar. I la mobilitat, afegia. És a dir, no és les institucions sobre les quals ja debatrem, però hi ha moltes coses a millorar, sinó que probablement és que necessitem trobar aquests nexes d'unió que ens facin sentir-nos europeus. Per això el tema de les llengües, per això el tema de la mobilitat, per això també sortirà un dels grans èxits de la Unió Europea ha estat probablement el programa Erasmus per la seva contribució a aquesta ciutadania europea. Però jo aniria més enllà, no ho podem fiar tot a l'Erasmus i en aquesta mobilitat, que sí que és important, sinó que aquests lligams han de començar també aquí, perquè al final, i això també ens ho trobarem i ho podem comentar, els estudiants que participin en un Erasmus o que entren dins aquests programes d'intercanvi moltes vegades ja tenen aquesta predisposició. Però a moltíssima gent això no li arriba i acaben sentint aquesta Unió Europea com una cosa aliena, mentre que hauria de ser molt més interioritzada, començant per aprendre que Brussel·les no és allò, Europa no és allò o no és Brussel·les, és que Europa diu que, sinó que nosaltres en formem part. I quan dic nosaltres, vull dir com a ciutadans, però també les nostres institucions, també els nostres polítics, etc. I per tant aquí hi hauria tota una dimensió d'interioritzar aquest concepte i que els ciutadans europeus aprenguin també a l'escola que hi ha certes coses, que hi ha coses molt importants que es decideixen a Brussel·les, però que no les decideixen així perquè sí, sinó que hi ha unes eleccions europees on podran participar i, per tant, és important que desenvolupin aquest esperit crític que dèiem. És a dir, que em podria estendre molt, probablement sense acabar de trobar la solució perfecta, però una mica a la base diria que aquesta educació, com ha de ser de manera concreta, probablement no ho sé, però que ha d'incorporar aquesta dimensió europea en totes les seves vessants i d'una manera molt més profunda del que tenim ara, doncs crec que sí, que aniria per aquí, almenys la meva proposta. Molt bé, si et sembla, Xavier. Molt bé. Molt bona tarda, moltes gràcies també per la invitació i per estar aquí amb tots vosaltres. Jo havia preparat una petita presentació, però no us espanteu, són només unes imatges, unes fotografies, i la pregunta que feies és ben interessant, com hauria de ser l'educació dels ciutadans europeus. Si m'ho permeteu, i si funciona, us ensenyo aquesta petita presentació. En principi el que havia fet jo era preparar unes diapositives en les quals hi havia el títol i tal, després, si aconsegueixo passar-ho. Molt bé, doncs aquí hi ha unes quantes anècdotes, però no m'allargaré. Tots nosaltres hem viscut l'emoció del Dia d'Europa i diverses coses. El que està clar és que l'educació no és només racional, sinó que també és emocional. Aquesta és la pàgina del Dia d'Europa d'aquí de Girona, on estic, per al dia 9 de maig. De fet, se celebra el dia 7, el divendres. I aquestes són les idees que volia compartir sobre aquest primer punt de forma molt ràpida. Jo penso que l'educació
dels ciutadans i ciutadanes europees ha de tenir en compte la realitat. L'educació està canviant, això és una cosa molt coneguda, hi ha formats nous, està molt centrada més que en la memòria, en aprendre's llistes de coses, en la competencialitat. L'educació s'està allunyant de la tercera persona, del que parla de coses que han passat, ha de ser molt més personal i les coses avui dia canvien molt ràpidament. Per tant, si volem educar els joves de Catalunya en concret i d'arreu, en coses d'Europa hem de tenir en compte aquestes idees. No ens podem limitar a publicar o dir-los que llegeixin la Viquipèdia quan parla d'Europa o que entrin a la pàgina web de la Comissió del Parlament Europeu o del Consell d'Europa per parlar d'altres institucions. És ben cert que la planificació actual educativa als nostres centres educatius no inclou Europa. Europa no és un tema d'estudi, no és un tema ni els valors europeus. Només marginalment, com coneixeu bé segurament els membres els ponents, només marginalment a quart d'ESO, a primer de batxillerat i sempre a final de curs en presses es tracta una mica d'Europa, hi ha algunes referències fragmentàries, però no hi ha un pla ni un projecte. He de dir que les fotos que vaig posar aquí a partir d'ara són fotos reals d'actes europeus que hem fet. És cert que en l'educació hi ha una nova complexitat i per tant s'ha de tenir en compte. Per exemple, hi ha coses que són que estan de moda, parlar d'ecologia, de feminisme, de música, d'art, i altres, en canvi, com les institucions, la pau entre els estats, el dret i la legislació, sembla que són out. Però són importants per a Europa. Com entendre el tema dels drets humans, la famosa Carta Europea, o qui mana a Europa? És una pregunta que jo sé que a vegades el Quim, quan parla d'això, a les escoles ho diu molt. Tots sabem qui és el president d'Alemanya, dels Estats Units o la presidenta d'Alemanya, però no sabem qui mana a la Unió Europea. I finalment manquen experiències emocionals. Aquestes experiències emocionals es donen en altres terrenys, educatius. Per exemple, en temes de música, d'expressió artística, de tecnologia, ara tothom fa Arduino i altres coses. Finalment, volia dir una última cosa en aquesta primera pregunta, sobre l'educació dels ciutadans. Jo reivindico, amb això em puc equivocar, però potser no, que hi ha certes bones experiències educatives que hem d'afavorir. N'he apuntat aquí unes quantes que he viscut. Aquí tenim un parell de fotografies també recents d'un Erasmus i d'un Premi Europa que se'ns va donar a l'Institut l'any passat. Per exemple, la importància que té una cosa que fan a Estrasburg, també a Brussel·les, em sembla, en el Parlament Europeu, que és el joc de rol. Vas allà amb els teus estudiants i tu passes bomba aprenent com funciona la institució. El joc de rol, el fet que estudiants universitaris de les nostres universitats vinguin als centres educatius a explicar la seva experiència, Erasmus o altres, celebrar acadèmicament el Dia d'Europa, cosa que en alguns llocs de Catalunya es fa, en els instituts o a la ciutat. Una visita molt interessant, i això és Consell d'Europa, però també molt interessant, és el Tribunal Europeu dels Drets Humans. És una institució que atreu molt els joves, perquè allà es debaten temes que afecten realment la vida ètica i la vida política i pública de tota Europa. O coses com les que fa aquesta fundació, Schwarzkopf, que ven xampús, però que al mateix temps és una fundació que fa uns cursos, o feia, perquè ara amb la pandèmia tot s'ha vist una mica, feia uns crash cursos molt puntuals, amb un parell o tres d'universitaris que venien al centre i que revolucionaven el centre amb aquest programa que es diu Understanding Europe. Aquestes coses les reivindico, crec que poden ser molt útils. I ara, finalment, i acabo, dos plecs de fotos d'activitats europees que hem fet a l'Institut. Només veient la cara dels estudiants quan fan aquestes activitats, un pot entendre que això té futur. Una altra cosa és que s'haurà de fer millor, més extens i tal. Aquí teniu, us posa la lletra petita, no sé si la veieu, Dies d'Europa, activitats diverses, Understanding Europe, d'aquesta fundació que us deia, o bé la visita al Parlamentàrium, són les fotos de l'esquerra, on fan de parlamentaris realment per unes hores. Molt bé, doncs això és el que volia dir d'aquest tema. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Toca el torn a Marc. Què ens pots aportar en aquesta primera pregunta? No se sent. En primer lloc, agrair-vos la participació en aquestes jornades, a tu, Joaquim, que ja ens coneixem de fa molt temps. I lligat amb el que heu dit Laura i Xavier, sincerament, per plantejar-nos Europa ens hem de plantejar-ho de forma globalitzada en els centres educatius. No ho podem tractar de forma individual en una matèria, en la matèria d'història, geografia, no podem tractar de forma puntual, com ens has dit, Xavier, sinó d'haver un conjunt d'activitats que lliguin i que permetin el treball en els diferents aspectes que inclou Europa. Actualment, l'escola i l'educació són afers que preocupen i que estan en boga en la societat, però la part europea de l'educació queda amagada o en un racó i, per tant, hem de trobar moments en els quals els estudiants, l'alumnat de les aules, conegui, com has dit, a partir de l'experimentació. És a dir, podem dir
observar les diferents accions que es van passant el dia a dia, com està actuant a Europa, per exemple, en l'actualitat del Covid, o com està actuant en els temes d'immigració, o el tractament que tenen els nostres parlamentaris quan van en un país o en un altre. I això pot donar peu a parlar-ne, però no només en aquesta acció. I això ja dona lloc també a introduir les institucions, com aquestes institucions estan treballant per tots nosaltres en el seu dia a dia, i quin impacte tenen les seves accions també en la ciutadania. Per fer-ho, Xavier, has comentat la gran importància d'un aprenentatge competencial en el qual s'empoderia l'alumnat i esdevingui un ciutadà actiu i dinàmic a partir d'aprenentatges basats en l'observació, indagació, el raonament lògic, el pensament crític, que permeti qüestionar la realitat que l'envolta, reflexionar i treure conclusions d'aquest món que l'envolta, d'acord? Per tant, d'esdevenir un ciutadà autònom europeu, però també que sigui capaç de reflexionar, descobrir aquestes cultures diverses, llengües diverses, i li fomenti la inquietud de conèixer aquestes persones que hi ha en altres països i estableixin relacions. Projectes significatius com l'Erasmus, que tractarem potser més endavant, són grans eines que a través de la mobilitat, però també hi ha d'altres eines que es poden fer mitjançant de tipus virtual o directament a partir de petites tasques educatives que donin lloc a un efecte en cadena i donin un valor afegit a l'educació i, per tant, a l'alumnat directament, fent-lo esdevenir un ciutadà del segle XXI i ciutadà d'Europa, d'acord? Perquè ells són els joves que mouran i decidiran l'Europa del present i la del futur. I, per tant, d'alguna manera, és important fer-los partícips d'aquest ensenyament europeu en tots els sentits. Moltes gràcies, Marc. Veig que ens estem totalment amb això semblem al Parlament Europeu, anem tots on time, estupendo. Faríem el segon bloc, la pregunta ja entra una mica més en detall, que és, hauria l'educació, creieu que l'educació hauria de fomentar la participació dels alumnes en la societat amb una perspectiva europeista o europea? És a dir, si l'educació ha de fomentar la participació com a ciutadania futura dels joves i si a sobre hauríem de també generar que aquesta participació tingués una perspectiva no només local, regional o estatal, sinó també europea. Aquesta seria una mica la pregunta. I començaríem en aquesta ocasió, per exemple, amb el Xavier primer. Sembla, Xavier? Molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies. Jo aquesta segona pregunta també he preparat unes fotografies que a mi em fa molta il·lusió ensenyar perquè ens ho vàrem passar tan bé fent una participació concreta l'any passat que us la volia compartir. Per tant, a veure si ho aconsegueixo i si no funciona bé m'ho dieu, sisplau, perquè la tecnologia no ens pot aturar. Es veu, no, Joaquim? Sí, perfecte. Perfecte. Doncs mira, la pregunta 2 era que ens preguntaves si l'educació hauria de fomentar la participació de l'alumnat. Jo aquí voldria portar o compartir amb vosaltres 3 idees. En primer lloc, mireu la fotografia que hi ha a la dreta a dalt. És el Parlament Europeu, a Estrasburg, vam estar el mes de febrer-març, just abans de la pandèmia, de l'any passat, amb 25 alumnes de l'institut que havien guanyat el Premi Europa, del qual després comentaré alguna cosa. I a sota tenim una activitat de fa 8 anys o 10 en un altre institut. Jo crec que els joves d'avui dia, ningú estarà en desacord, que estan desencantats de manera general amb la política. La política hauria de ser un art noble, com tots els filòsofs i la gent de seny assenyala, però malauradament a vegades decep una mica. També la política europea. Per tant, què podem fer els joves per participar en perspectiva europea en la societat? Jo aquí assenyalava 3 idees molt breus. Una és la més propera, les accions pròpies de la democràcia local, des de dins de l'institut fins al municipi on està el centre educatiu, que la gent s'acostumi a participar amb una mentalitat que és la pròpia, una de les finalitats precisament del Consell d'Europa. El Consell d'Europa, no la Unió Europea concretament, que també, però el Consell d'Europa promou la democràcia local. Un altre tema és la coneixença, i aquesta és molt típica, i ho ha esmentat en Marc, entre joves de diferents països, compartir experiències. I les accions formatives i també de voluntariat. El voluntariat és molt atractiu i el voluntariat europeu jo crec que s'hauria d'ampliar. En aquestes accions, concretament ara estan funcionant Erasmus+, els e-twinning, que són activitats molt interessants. Una altra cosa que volia assenyalar és que les intervencions han de ser operatives i concretes. No n'hi ha prou en parlar, sinó que cal fer coses que siguin actives. I, a més, l'únic camí són els centres educatius. Per això jo reivindico, a veure si algú m'escolta,
que cal un lideratge no només de l'oficina o de la representació del Parlament i de la Comissió de Barcelona, sinó del Departament d'Educació de la Generalitat. Ha de ser el camí que s'ha d'activar perquè això sigui realment present. Les fotografies de sota són també d'Estrasburg i penso que és molt interessant que les activitats que es facin no siguin només puntuals. Vull fer aquí una petita denúncia. Quan s'acosten les eleccions al Parlament Europeu, arriba força informació del Parlament Europeu. Però després, durant els anys següents, mentre el Parlament Europeu funciona, la informació no és tan intensa, eficaç, efectiva. Jo crec que cal donar continuïtat. I un molt bon exemple, que també reivindico i felicito, és el de l'Ajuntament de la ciutat de Girona, que quan va ser guardonada amb el Premi Europa del Consell d'Europa, el 2016, va decidir que hi hauria un projecte anual, un premi anual des d'aleshores, dotat amb força diners per un grup d'estudiants que fessin un projecte. Per tant, la continuïtat. Finalment, la tercera i última idea d'aquest bloc sobre la participació és que la perspectiva europea en la participació dels joves ha de tenir una sèrie de característiques. No les llegeixo, només les assenyalo així per sobre. Una és el superlema, el lema de la Unió Europea, units en la diversitat. És un dels símbols de la Unió. Una altra és la preocupació oberta a tot el món, la cooperació internacional. Europa no està tancada, sinó que està oberta. Una altra característica de la participació és la mentalitat global i, finalment, els europeus no som els més macos del món, però sí que ens hem de caracteritzar per defensar les llibertats i els drets. Per això el sentit crític, que també comentava en Marc, és tan important entre els estudiants. I per acabar tenia aquí també algunes fotos. Aquesta és de la representació de Barcelona, que vam estar l'any passat, uns quants estudiants, i aquesta és una altra també de la representació. Molt bé, doncs aquí ho deixaria. Moltes gràcies, Xavier. Laura, què ens pots dir sobre aquesta segona pregunta que fem? Sí, i tant. A veure, jo començaria, enganxant-me al que ha dit en Xavier, de, diguem-ne, donar continuïtat en aquestes propostes i en aquestes accions. Efectivament, ara mateix, si mires els temes europeus i com s'aborda la ciutadania europea dins de totes les etapes escolars, sincerament és un desert. És a dir, més enllà d'això, la voluntat d'alguns mestres i diguem-ne que fan aquestes accions de manera totalment vocacional, no està encabit enlloc. Jo tinc dues nenes en edat escolar i una ja ha acabat la primària, l'altra està a primer d'ESO, i de moment la Unió Europea està desapareguda. Elles evidentment saben què és per l'entorn que els hi ha tocat viure, però no s'ha abordat. Quan es podria haver fet, o segons el meu punt de vista s'hauria d'haver fet. No estem parlant d'adoctrinament, que de vegades potser hi ha gent que pot pensar que estàs parlant d'adoctrinament. En absolut no és això. Abordar la identitat europea no vol dir no ser crític amb el projecte europeu, amb com s'està fent, amb com s'estan fent les institucions, igual que abordar la identitat catalana o qualsevol altra no vol dir que hagis de combregar amb un partit o amb unes institucions o unes altres. I, per tant, una de les coses que volia dir és com aquest sentiment de pertanyença i, a més, aquesta realitat que entronca amb una història, amb uns valors comuns, es pot abordar a totes les edats i de fet, doncs, això, l'ideal seria que hi fos des de la primària, cada una a cada edat, doncs, adaptant el missatge, evidentment, i adaptant el context. De fet, jo no tenia diapositives, però sí que tinc aquí una coseta que us volia ensenyar, que és un conte que hem editat des de la representació adreçats a nens de primària. És una història de ficció que parla dels valors europeus. És a dir, no és un llibre de text sobre els 27 estats europeus i sobre si els francesos mengen formatge i els belgues tenen el Tintín, que també està bé, sinó que és una història de ficció que entronca amb els valors europeus, una història que potser no s'ha vist bé, però de fet passa en un altre planeta, i el que explica és que en una galàxia llunyana hi ha un planeta on 4 espècies absolutament diferents s'estan barallant tot el dia i han decidit construir murs perquè no s'entenen. I una nena d'una d'aquestes espècies que té els pares que són comerciants interestel·lars descobreix, a través d'un objecte gairebé màgic, que en una altra galàxia hi ha un planeta anomenat Terra, hi ha una regió que es diu Europa, on els hi passava una cosa molt semblant o encara pitjor, perquè no tenien murs però s'enfrontaven amb guerres i van trobar la manera d'entendre's. És a dir,
I a partir d'aquí, doncs, ella, com a heroïna de la història, aconsegueix que s'apliqui la mateixa recepta al seu país. Però el que vull dir és que hi ha moltes maneres d'explicar aquesta història. En aquest cas està parlant d'una història de ficció, però que entronca amb els valors europeus i, a més, esmenta aquesta història europea. Doncs, com deia, això torna a ser, igualment és una anècdota, ho hem fet des de la representació. Al final, les escoles que ja treballen aquest tema per vocació ens el demanen i ho faran, però caldria una presència molt més estructurada d'aquests temes al llarg de l'educació, per formar justament ciutadans crítics, perquè quan ens trobem amb les eleccions, que estic totalment d'acord, hauria de ser molt més continu, però quan ens trobem amb les eleccions, els joves que acaben de complir 18 anys, és igual, o els més grans perquè ja ho tinguin la memòria, sàpiguen com es tria qui mana a Europa, no? I també per formar ciutadans, una mica aquí també entroncant amb la pregunta que feies, no només crítics i que participin, no? I que, per tant, coneguin les eines per participar i que van més enllà de les eleccions. Jo entenc el que deia en Xavier, que hi ha un desencantament amb la política, no ens ho posen fàcil els polítics a tots els nivells, però alhora també em sembla important passar als joves un missatge en positiu respecte de la seva participació. És a dir, potser sovint no incidim prou amb els mecanismes de participació que tenim, no només a Europa, sinó també, per això també estava bé el que deia en Xavier, a nivell local, a nivell estatal. És a dir, saber que, d'acord, que ens podem queixar, però que resulta que també ens estem queixant, però hem fet servir totes les eines que tenim abans de queixar-nos. Per tant, també passar aquest missatge em sembla interessant. I no sé si m'estic passant o no, potser ho deixo aquí, no? Molt bé, Laura. Doncs, Marc, et toca el tu. Què tu creus que s'hauria de fomentar la participació en aquesta perspectiva europea i de quina manera, si creus que sí, de quina manera? Crec que els companys, el Xavier i la Laura, heu plantejat idees molt interessants que potser seria bo que poguessin traslladar de forma més generalitzada i a tota Catalunya, no? Que potser el Consell Català pot traslladar al Departament d'Educació accions, com bé has dit, per exemple, la que es fa a Girona, d'alguna manera es pogués traslladar-se a tots els municipis de Catalunya. El Dia d'Europa moltes vegades es queda a nivell institucional, a nivell de Twitter, de xarxes socials, però no arriba als centres educatius, sinó és una voluntat pròpia de cada centre en el qual decideix fer algun tipus d'activitat. Per què no s'incideix des del departament, o es demana d'alguna manera que es creguin vincles, ja que potser facilitar cert material, però que d'alguna manera s'incideixi per tal de que tots els centres educatius creïn aquesta mena d'activitats que potser sí que són puntuals, però que són un efecte en cadena, que pot donar lloc al Dia de les Llengües i que a partir d'un treball de petites activitats doni lloc a un projecte significatiu, com podria ser aquest que has comentat, Laura, d'una lectura primària, però que pot donar lloc a un projecte globalitzat a l'ESO o a batxillerat, en la qual es treballi Europa en tots els seus sentits, d'acord? Des dels valors de la participació activa, solidaritat, democràcia, permet introduir que les diferents institucions i com intervenen aquestes institucions en el si de cada alumne, de cada família, de cada pare, mare, tutor, per tant, fer implícita tota la comunitat educativa en aquestes accions i a fi d'efecte de permetre'ls que a poc vagi més enllà aquest coneixement d'Europa, que no només se quedi aquesta acció puntual del professor d'història o geografia que explica de forma puntual en el seu currículum perquè ve per normativa, o perquè el desig d'aquesta persona en fer-lo, sinó que quedi en el si de l'organització. Desenvolupar accions internacionals ho ajuda, però la part d'institucions, la part de coneixement de l'entorn europeu, doncs cal treballar-ho de forma més important i de forma més activa per part de l'alumnat. Molt bé, Marc. Doncs ja passaríem a la tercera. Ja tenim algunes preguntes que ens han anat fent al xat, per tant ja tenim després un parell de preguntes com a mínim que ja he vist que farem, però abans entrarem en el tercer bloc, que és la pregunta és la següent. Com caldria educar per generar aquest sentit de pertinença a la ciutadania europea que malauradament constatem que no existeix, o que la gent sap que pertany a Europa, però no té aquest sentit de pertinença que realment
pertany a aquest espai europeu amb drets, obligacions, amb oportunitats, amb aquesta mobilitat. Inclús els joves a vegades cometen l'error que ho donen per fet, com una cosa... Clar, ells han viscut aquesta última part, no són conscients del que ha costat arribar aquí i, per tant, es pensen que això és així o ha estat així sempre. I, per tant, com podrien des de l'educació generar aquest sentit de pertinença a la ciutadania europea perquè aquesta pròpia ciutadania després realment pogués funcionar de manera que millorés també el projecte europeu. I en aquest cas començaríem per tu, Marc, si et sembla. Per generar aquest sentit de pertinença europea, al final el que cal és que l'alumnat se senti europeu. Per sentir-se europeu, clar, s'han de treballar diferents aspectes. Primer, la participació activa, no? La participació activa que pot anar de conèixer aquestes institucions que diem mitjançant diferents activitats puntuals en el centre, però també veure que podem parlar de fora de l'escola, és a dir, els mitjans de comunicació, com l'alumnat rep aquesta informació, o que desafortunadament potser els estats s'apropien de la informació i del treball que es fa des d'Europa. I per altra banda, també m'agradaria comentar també les diferents accions internacionals que es fan des del centre, que d'alguna manera hem vist que l'alumnat té un impacte important sobre el seu sí, sobre la seva realitat. I m'agradaria comentar dos casos d'aquests anys que són significatius, des d'un alumne que en l'etapa de l'educació secundària obligatòria va tenir l'oportunitat de començar a participar en un projecte online, el Twinning, en què va conèixer alumnat de tota Europa i va fer amistat amb alumnat de Letònia, d'acord? I va tenir l'oportunitat d'anar a Letònia mitjançant un projecte Erasmus, sortir d'aquest poble rural, un alumne que no havia viscut mai fora de la seva població, de l'entorn de Lleida, i que si li va obrir els ulls al poder conèixer nova gent, noves cultures, noves llengües, i per tant aquesta sensació de que era capaç que tenia, que se li millorava molt l'autoestima, la motivació de conèixer, de voltar per Europa, d'engegar noves accions, o un altre alumne en la qual, per exemple, va anar a fer pràctiques de CAI, un curs amb poca formació, pocs hàbits d'estudi, però finalment va fer pràctiques a Alemanya. I quan va finalitzar la seva estada de pràctiques, li van oferir la seva primera oferta de feina. I dius, doncs, se m'obren les possibilitats, se m'obren les ganes de fer coses, de conèixer aquest entorn europeu i, per tant, se senten cada vegada més europeus. Per tant, l'Erasmus, com altres projectes europeus, tant online, físicament, estan obrint les possibilitats, estan engegant noves accions en els centres educatius, en l'alumnat, i l'estan motivant en desenvolupar i veure que ells són capaços de. I si són capaços de i coneixen l'entorn en el que es mouen, esdevenen ciutadans actius i amb ganes de participar en aquest entorn europeu, aquest entorn conjunt, en el que en el nostre dia a dia ens permet desenvolupar-nos i créixer com a persones. Moltes gràcies, Marc. Laura, què et sembla? Sí, totalment d'acord. L'Erasmus, ja ho he dit per enllaçar amb el que deia en Marc, ja ho he dit abans que les institucions europees sempre el presentem amb molt d'orgull, però crec que amb motiu, perquè efectivament és un programa que demostra, diguem, tot el que es pot fer en un àmbit on la Unió Europea més no té competències, com és educació. Les competències són de cooperació i d'ajuda, però amb això que teníem es va bastir un programa que efectivament ha estat un èxit i que de fet, diguem-ne, any rere any ha anat augmentant la dotació, sobretot des que tenim a més ja Erasmus+, ja no és un programa només adreçat a estudiants universitaris, sinó que s'ha ampliat molt més. I des de les institucions estem convençuts que cal cuidar-lo, una mica és la nineta dels ulls en molts aspectes, i en el nou programa el finançament, tampoc ens estendrem molt, però el finançament dels programes europeus va 7 anys i ara estem a l'inici d'un nou d'aquests programes, d'aquests terminis de finançament, doncs s'ha reforçat molt amb la dotació. Però abans deia, no podem fiar-ho tot a l'Erasmus,
en dos sentits. Primer, l'Erasmus clàssic que coneixíem, és a dir, el d'algú que es pugui, a vegades no és tan fàcil, no? Permetre anar a estudiar fora, passar un temps allà, i per això doncs, també ja el mateix programa Erasmus, com deia, s'ha ampliat, ara en diem Erasmus Plus, perquè inclou moltes més opcions, no només intercanvi universitari, sinó en totes les etapes, i també explorar totes aquestes accions d'intercanvi, fins i tot online. Però tot i així sempre queda gent fora, no? I si parlem de ciutadania europea no hauria de quedar ningú fora perquè som ciutadans europeus i, com deia, no? Aquesta educació en el sentit més crític, si es vol, de la paraula, no? També educació com a formació per esdevenir ciutadans amb anàlisi crítica i participativa, doncs hi hauria de ser. Una cosa que deia Umberto Eco, ho va dir en una entrevista al The Guardian el 2012, uns anys abans de la seva mort. Ell deia que l'Erasmus hauria de ser obligatori, i no només per estudiants, sinó per taxistes, per paletes, etc. Evidentment, és una idea molt bonica, però probablement irrealitzable, però per això deia que no ho podem fiar tot a l'Erasmus, no tothom accedeix a aquestes oportunitats. Ara bé, oportunitats d'intercanvi sí, i en el món connectat i globalitzat on som, doncs encara més, i per tant hem de ser capaços d'explotar aquests punts de connexió. L'altra cosa, més enllà de l'Erasmus, que volia apuntar, o l'altra reflexió que volia fer, és que em sembla, com deia abans, important que els estudiants coneguin mínimament com funcionen les institucions, perquè és necessari això per després actuar en conseqüència, votar en conseqüència, participar en la societat, etc. Alhora també crec que una manera d'acostar-nos o d'acostar-los en aquest sentiment de ciutadania europea és també que coneguin, més enllà de la història, d'on ve Europa, i tu deies, ja ho donen per fet i potser tots aquests temes els avorreixen, doncs sí, evidentment, però també, per tant, vincular-los amb temes molt actuals i que ara estan en l'agenda europea i potser ells no ho saben, no? La lluita contra el canvi climàtic, la digitalització, temes com la protecció de dades. I jo a vegades dic, quan em toca parlar o quan em proposen de parlar amb joves i estudiants, sempre dic que sí, perquè et trobes amb que molt sovint amb coses molt simples, diuen, ostres, amb coses com això, explicar-los, mira, no pagues roaming quan te'n vas de viatge gràcies a una legislació europea, o te'n pots anar d'Erasmus, fins i tot això a vegades no s'ho han plantejat, que també l'Erasmus és el resultat d'un projecte de construcció europea, o pots creuar la frontera sense passaport, no? Per tant, diguem-ne, posar-los de manifest aquestes realitzacions que en el seu dia a dia per ells és molt important. El que passa és que no saben de què ve, no? I per tant, com deia, vincular aquesta formació en la Unió Europea també amb temes que els hi toquen molt de prop, crec que pot ajudar. Molt bé, Laura, i ja per acabar aquest torn d'aquest tercer bloc, d'aquesta pregunta, recordo pels que ens estan sentint que seria com caldria tocar per generar un sentit de pertinença que coneixem com a ciutadania europea. Li toca el torn al Xavier. Sí, molt bé, moltes gràcies. Passo també, he preparat 10, són 4 petites imatges, però per comentar una mica, il·lustrant amb imatges el que volia dir. I la pregunta en aquest cas, si la vaig entendre bé, era aquest sentiment de pertinença, no? La ciutadania europea. Primer voldria compartir amb vosaltres aquesta diapositiva en la qual, de forma molt breu, transmeto una experiència que per mi ha estat molt positiva. L'any 2019-2020, l'Institut on estava aleshores va guanyar el Premi Europa de l'Ajuntament de Girona amb aquest treball que veieu aquí a la fotografia de baix a l'esquerra, el llegat de Carlemany, 2 punts, joves formadors d'Europa. Quin és el secret d'aquest projecte? Que al cap i a la fi és un projecte que el que fa és intentar difondre aquesta idea de pertinença a la Unió Europea, doncs fonamentalment consisteix en individuar quins són els joves interessats, compromesos amb la Unió Europea i fer-los formadors dels seus coetanis. És a dir, per mi, la millor manera de difondre aquest coneixement d'Europa, Unió Europea, Consell d'Europa, etc., de l'europeisme també, són que ells mateixos ho transmetin. Llavors, què van fer en aquest projecte que podeu consultar a l'Institut i a les webs corresponents, que aquí sota teniu una imatge de la web de l'any passat, és que els alumnes que estan formats per parlar d'Europa vagin a les altres escoles, per exemple, si són de quart d'ESO, vagin a les escoles de primària o als més joves de l'Institut
i ells expliquin als seus companys el que saben d'Europa. Jo crec que és una via de transmissió que pot ser molt interessant, que requereix una feina de formació de formadors europeus entre els joves. Una altra cosa que volia assenyalar és que aquesta pertinença europea s'ha de fer amb coses concretes, no allò que es repeteix. Jo cada vegada soc més contrari a la difusió, s'ha de fer, però la difusió de cartells i de pàgines web, sinó premis de cinema europeu, intercanvis, que ja n'hem parlat ara bastament, concursos en els quals sigui fàcil participar, de participació accessible i també àmbits d'expansió local. Una cosa que volia dir que és una mica crítica, i perdoneu-me, no sé si és del tot convenient, és que la identitat europea, sé que hi ha congressos ara i trobades, no està tan clara. És a dir, totes les persones tenim una identitat, la catalana o la d'on sigui, o la del país o de la nació, de la nacionalitat que sigui d'aquesta Europa de les nacions, que l'Europa dels estats és una mica perillosa. Doncs bé, penso que una identitat europea de naixement és difícil de tenir. La gent sap que és europeu, però no té aquesta consciència. Sí que la pot tenir si observa les diferències amb el que passa a altres llocs del món que no són Europa. Per exemple, el límit dels abusos, que he apuntat aquí a la diapositiva, el tema de les llibertats que hi ha a Europa, la protecció sanitària i de la seguretat social i també la igualtat d'oportunitats. Totes aquestes coses són molt, molt, molt útils per crear aquesta identitat europea. Finalment, l'última cosa que volia dir, amb això sí que acabo, amb aquestes fotografies que la de l'esquerra és el Tribunal Europeu dels Drets Humans amb els alumnes de l'any passat i a la dreta és l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, també a Estrasburg, és que convé dissenyar aquest pla d'estudis ben pensat. Crec que ho ha de fer el Departament d'Educació amb l'ajuda de la representació de la Comissió i del Parlament a Barcelona, un programa ben pensat en currículum que expressi la manera europea de viure, d'una forma amable, simpàtica, estudiant les institucions, la història i altres aspectes que són rellevants. Europa no és ni una creença, no és una religió, tampoc és un ideal ètic absolut, hi ha altres persones que poden tenir molt bones aportacions, però sí que és un referent per la humanitat. El tema dels drets humans és un cas emblemàtic, la Carta Europea dels Drets Humans hauria de ser ben coneguda, no només la de Nacions Unides. I finalment, una cosa molt òbvia, que és que l'única solució, l'única, és l'educació. Ni gastar-se diners en propaganda, ni tampoc fer coses estranyes del tipus cridar l'atenció i tal, sinó la gota a gota de l'educació en els diferents cursos de la primària i de la secundària. Aquí teniu una fotografia que vam fer mentre estàvem al Parlament d'Estrasburg l'any passat, amb nanos que s'ho van passar bomba i que són autèntics difusors d'Europa entre els seus coetanis, ara estan fent primer de batxillerat, aquestes criatures, I aquí també tenim la visita que vam fer l'any passat, apareix el Ferran, a Tarradellas, ben conegut també en el Parlament Europeu. Jo deixo aquí la cosa, però sí que m'he preparat unes preguntes polèmiques, ara el Joaquim és quan em mata, Preguntes que són molt difícils de contestar, molt difícils, S'ha perdut l'esperit dels pares fundadors d'Europa, hi ha identitats en un món que és global, què passa amb els moviments migratoris? L'Institut on estic ara és un exemple d'aquesta complexitat, quina és la responsabilitat del sistema educatiu i, finalment, si té futur o no. Moltes gràcies. Carai, ja realment tenim 5 preguntes més les que tenim en el xat, però realment són preguntes molt suggerents que estic segur que els 4 que estem aquí, d'alguna manera, en algun moment ens les hem plantejat, podem paraules diferents, però el sentit és el mateix. És a dir, clar que té que futur a Europa, però clar, també per nosaltres, perquè tenim uns antecedents, una història, i quan jo vaig als instituts em passa, Ells, quan els hi parles d'Europa, els hi parles de l'Europa que coneixen i és la que fa 3 o 4 anys des que són conscients que pertanyen a Europa o que això d'Europa és un espai comú que es veu que poden fer coses. Però, clar, no coneixen l'Europa de quan abans per creuar una frontera tenies que anar amb el passaport, canviar de moneda, tu tenies que pensar a una setmana vista, ara mateix, bàsicament, amb un carnet d'identitat i amb una targeta de crèdit, els 4 podrien decidir, escolta, dintre de 4 hores ens trobem a l'aeroport i agafem un avió per anar a París a sopar. És una qüestió econòmica, vull dir, si tenim una targeta de crèdit i tenim els DNIs, ho podem fer, I això, que per nosaltres és obvi i per ells també, doncs no li donen valor com li donem nosaltres perquè el seu antecedent no és el mateix que el nostre. Per tant, jo penso que també s'ha d'explicar tot això i s'ha d'entendre que aquest projecte és viu i en constant moviment. Això ho deia l'Antoni Gutiérrez Díaz, vicepresident del Parlament, bon amic meu, que ell sempre deia que Europa està en constant moviment i evolució. I la fem nosaltres, l'estem fent nosaltres des del minut zero, vull dir, amb decisions que es prenen les persones i, en aquest cas, els governs o els estats, però, de fet, per necessitat de les persones i la ciutadania que va apretant. I la mobilitat europea, per exemple, ara la trobem a faltar en pandèmia perquè estàvem acostumats a que això d'agafar un bitllet, d'anar cada setmana a París, Roma o a Niça,
era el mateix que podíem agafar un bitllet per anar a Madrid, Toledo o Màlaga. Jo crec que aquests són els temes que a vegades, fent pedagogia, donen una mica més de sentit a la gent jove perquè vegi una mica que això no sempre ha estat així. I dic Europa, com podríem dir Xavier, Marc i Laura, altres temes que també se'ls ha d'explicar en perspectiva del temps perquè entenguin el valor i per això la gent d'altres indrets entre Europa o vindre a Europa per aquests valors que poder aquí no els tenim tan visuals o no els donem tanta importància, però des de fora, malgrat aquí ens queixem molt, segueixen veient Europa com un espai, una terra d'oportunitats, oportunitats que en els països d'origen d'aquesta gent que ve cap aquí doncs no tenen. Dit això, fem una cosa. Hi ha unes preguntes, abans de les 5 preguntes claus que ens ha fet el Xavier, jo llegiré 2 o 3 preguntes que tenim aquí que ens han dit. Per exemple, una de les preguntes que ens feien diu quin temari, quan parlem d'educació, valors, ciutadania, quin temari creieu que seria el més adequat? Parlar d'història, arquitectura institucional, i m'imagino que ell no era tan... Europa serà un tema, sinó que poder Europa hauria de ser una assignatura durant un trimestre, un semestre, no ho sé. Aquesta seria una primera pregunta, si us l'apunteu. En farem 2 o 3. Farem 3. Mira, ja tenim 5 el president del Consell Català Europeu, Xavier Ferrer. Xavier, ben incorporat. Estem en aquests moments a punt d'entrar amb les preguntes que ens han deixat al xat. La primera que dèiem era la de que, en un moment donat, com introduir Europa a les aules, si un temari o no. 2, una altra pregunta que ens fan és com celebrar el Dia d'Europa a les escoles, com seria més eficaç, com una excusa perquè entri Europa a les aules. S'hauria de celebrar, hauria de ser obligatori una celebració, ja no dic una festa, que això tothom interpreta com no anar a l'escola, sinó anar a l'escola i celebrar alguna cosa. I després la tercera pregunta que aquí també ens deien, però clar, recordeu que l'educació és competència dels estats, què pot fer en tot cas una institució europea perquè els estats, o en aquest cas com apuntava el Xavier, la Generalitat, realment faci un gest per incorporar això de manera curricular. I aquí us deixo aquestes 3 preguntes. Qui vol començar? Ara ja no dic jo qui comença. Qui vol començar? Els 3. Xavier, ets un valent. Endavant. No, més que valent és que jo sé que passa que seré breu, però que si no... Jo tinc una idea molt clara, Joaquim. Mira, sobre la primera pregunta, el temari. És obvi que s'ha d'estudiar la fundació d'Europa, la història de la Unió Europea, podríem dir, però també s'ha d'estudiar les institucions. Per tant, història i institucions. I com s'ha de fer? La meva proposta és molt senzilla. Que la Generalitat, o sigui, les assignatures optatives les pot muntar qualsevol persona. Es pot fer una optativa. Però què passa amb una optativa? Que no la fa tothom. És a dir, que tenim que la societat catalana hi ha, no sé, hi ha 350 estudiants que han fet aquella assignatura i els altres no. Per tant, si volem educar a les escoles sobre Europa, ha de ser una cosa comuna, que òbviament es pot fer a socials de quart d'ESO, però sobretot la meva proposta és que fos obligatori que, com sabeu, els 4 anys de l'ESO, cada any és obligatori fer el que es diu treball de síntesi o crèdit de síntesi a final de curs. Són 3, 4, 5 dies en els quals, depèn dels instituts, s'estudia un tema. La meva proposta és que es decidís que un dels cursos, cada centre educatiu, procurant que no vagi canviant cada any perquè seria un lío, estudiï la Unió Europea i que se'ls faciliti una espècie de, podríem dir, de programa del que es podria fer. Per tant, que un dels 4 anys de l'ESO els estudiants facin un treball de síntesi sobre la Unió Europea que es podria inspirar ampliant-lo en aquests famosos crash course dels que he parlat en la meva presentació o coses semblants. I d'altra banda, que algú es preocupi de veure en quins moments de les assignatures ordinàries es tracten temes europeus en el currículum. Sobre la segona pregunta tinc una idea molt senzilla, la dic i callo. El Dia d'Europa hauria de ser igual, cosa gens fàcil, a les escoles, que la Diada de Sant Jordi. Igual. És a dir, un dia en el qual es fan activitats vinculades, en el cas de Sant Jordi, a temes literaris, artístics, etc., i en el cas del Dia d'Europa a temes europeus. Igual. Aconseguir això no és fàcil, però seria una proposta, no? Sant Jordi, Dia d'Europa 9 de maig, 2 dies de primavera o de quasi primavera que poden servir. I aquesta és la meva proposta. La tercera pregunta no la sé contestar. Passarem ara en el Marc, però jo m'apunto a tens ja un vot en favor del Dia d'Europa com si fos un Sant Jordi, doncs també una diada d'aquestes característiques estaria molt bé. Marc?
Realment el que has dit, Xavier, és molt interessant i crec que encaixa molt bé i és factible d'implantar d'alguna manera. De vegades, al final, la llibertat dels centres educatius en decidir com distribuir algun dels aspectes, per exemple, el treball de síntesi, doncs pot dificultar o no el fet d'incorporar Europa dintre del dia a dia de l'aula. La idea que m'has comentat de les matèries del currículum seria molt interessant perquè d'alguna manera ho estem fent en altres aspectes, en els centres educatius, en altres temes, com tu has dit, de l'ESTIM, de la inclusió o d'altres aspectes, per què no analitzem els currículums de totes les matèries, que es pot treballar en totes les matèries, des de la geografia en Europa, història, els drets humans, en temes de ciència, amb el tema del Next Generation o com estan implicant no sé. Hi ha moltes accions a tenir en compte que si analitzéssim el currículum probablement detectaríem sinergies i podríem desenvolupar projectes globalitzats, interdisciplinaris entre les diferents matèries que ajudessin a treballar-ho de forma conjunta i decidir en alguna de les etapes de l'ESO, i a primària el mateix, perquè a primària d'alguna manera també treballen molt per racons i per projectes, com treballar Europa en tots els seus sentits, que més o menys ho havia comentat abans. I el Dia d'Europa, és clar, vull dir, és que al final això jo crec que s'hauria d'ajudar als centres educatius, més enllà, com has dit, de pancartes que d'alguna manera queden en un racó que duren una tarda i s'ha passat la tarda i s'ha acabat, sinó pot ser jocs de rol, vull dir, jocs d'aquests que creen dinàmiques dintre del grup, facilitar-los als instituts, però que realment després demanar una mica de veure com ho han utilitzat, alguna mica de constància, fotografies, de rellevància, perquè realment s'hagi fet un bon ús del material, doncs podria ser significatiu i que es pogués traslladar en tots els municipis de Catalunya. Ja dic, la idea que Xavier, que has dit de Girona, jo crec que podria ser extrapolable amb certa facilitat en molts municipis si hi hagués gent amb dinamisme i gent al darrere que ajudés. Doncs no sé si el departament és una opció, sinó els consells escolars de cada municipi. També alguns municipis potser s'engrescarien i a poc taca d'oli. Molt bé. Laura, sobre aquest tema, des de les institucions europees, com ho veieu? Doncs, a veure, jo constato el que he dit abans, que venia amb ganes d'aprendre i el que he fet ara és sobretot apuntar, perquè aquí sí que els experts de com s'hauria de vehicular aquest coneixement sobre la Unió Europea de manera específica al currículum em sembla que és la clau de tot, però clar, la resposta jo no la tinc. O sigui, el que sí que tinc són les ganes i la convicció de que és molt necessari, no? Per tant, per això deia que m'anava apuntant, perquè justament és una de les coses que des de la representació volem fer, adreçar-nos al Departament d'Educació per abordar aquest tema, no? I que amb la propera arribada del nou director espero que puguem fer. I estic d'acord amb el que diu el Xavier, que clar, que hauria de ser en una etapa d'ensenyament obligatori. A mi m'encantaria. És veritat que abans comentàvem, abans de començar, que deia a d'altres, justament per aquest convenciment que dic i per aquest projecte que tenim d'adreçar-nos al Departament d'Educació per veure això, he estat mirant una mica què és el que es fa d'altres comunitats autònomes i n'hi ha on hi ha, per exemple, assignatures optatives i diguem-ne que segurament tens l'avantatge que pots definir un temari, estructurar-ho, treballar-ho, però per mi, efectivament, és un gran desavantatge que no sigui per tothom, perquè crec que hi hauria de ser per tothom. Després, si a més tenim alguna optativa. Per tant, jo el que he fet és apuntar-me totes aquestes qüestions, dir-vos que efectivament des de la representació tenim tota la voluntat d'adreçar-nos al Departament d'Educació i veure amb ells si això es podria fer i donar tot el suport de cara a l'elaboració de materials. Comentar-vos, abans ho parlàvem, de fet amb això hi tenim experiència, la representació fa més de 10 anys va elaborar uns materials molt complets per estudiar l'ESO als centres de secundària. Exacte, el Marc Jeffrey, el meu company en aquell moment,
va fer uns materials molt complets, molt ben fets, desenvolupats també en pedagogs. Bé, això es va fer. Es van fer arribar, gràcies al Departament d'Educació, això sí, es van fer arribar aquests packs, que eren uns dossiers a les escoles. Ara bé, què va passar? Doncs que en aquelles escoles on hi havia mestres que ja tenen aquesta vocació, que ja feien activitats, en van fer ús, sincerament, a la majoria no. Per tant, d'alguna manera, tenim l'experiència de que això només funciona si, com dèiem abans al començament, és a dir, si això té un lloc en el currículum, de manera que els mestres vegin on ho poden encabir. Sí que sí, que totalment d'acord i que una mica la clau és aquesta, establir amb qui té les competències en educació com es poden vehicular aquests coneixements sobre la Unió Europea, que també penso que haurien d'estar en cada una de les matèries i que efectivament n'hi ha moltes a explorar, si parlem d'economia al mercat únic, si parlem de sostenibilitat, l'acció contra el canvi climàtic, ja no diguem història o socials. Al Dia d'Europa jo m'hi apunto. M'encantaria que... De fet, penso que no hauria de ser obligatori. De fet, Sant Jordi no ho és, oi? O sigui, que les escoles el fan perquè se'l senten seu. I, per tant, m'hi apunto a que hi hagués aquesta voluntat d'impregnar-se del Dia d'Europa i que les escoles per si mateixa el celebressin. Nosaltres intentarem ajudar-hi. Aquí la veritat és que, diguem-ne, els recursos que tens són molt limitats, però som molt conscients de la importància de l'educació. De fet, a vegades, mig en broma, amb el company director del Parlament Europeu, en Sergi Barrera, dèiem, aquí a l'oficina som això, 4 gats a la comissió, 4 al Parlament, vull dir que perquè ens situem, som equips d'unes 5-6 persones i la majoria estem formats en temes de comunicació. Però, de fet, hauríem de ser mestres, el que passa és que... perquè em sembla això, em sembla bàsic i em sembla essencial. Per tant, a nosaltres ens hi trobareu, ho intentarem i també totes les idees seran benvingudes. Moltes gràcies als tres. Només queden 2 preguntes, però una penso que té molt a veure amb l'última intervenció que hem fet, perquè diu, un dels problemes hauria de ser la formació del professorat, és a dir, poder formar el professorat perquè pugui fer, abans el Xavier parlava de formar joves perquè parlin amb joves i convencin a joves, sedueixin a joves amb el tema europeu. Llavors, clar, hauríem també fer alguns cursos específics de formació del professorat. M'imagino que també amb el suport del Departament d'Educació, perquè realment aquest tema no fos una cosa voluntària, sinó que fos una cosa realment obligatòria, en el sentit que els professors haurien de tenir una mínima formació sobre el tema europeu, també, penso jo, aquest seria una cosa. I després hi ha una altra pregunta, més que una pregunta és, diu que la formació dual també hauria de ser una de les coses que us hauria de potenciar. Per tant, la meva pregunta, per no ara faríem una pregunta de sí o no, però què us sembleu? És a dir, esteu d'acord amb que un tema és s'hauria de formar els professors i seria una de les coses que s'hauria de fer, formar professorat en aquest sentit, i segona, s'hauria de potenciar el que seria l'educació o la formació dual? Esteu d'acord o no? Jo, si em permeteu, començaré per la segona pregunta, perquè d'alguna manera va lligat amb la creació de l'Espai Educatiu Europeu, que en principi es planteja una mica anar avançant cap al 2025 i crec que d'alguna manera, si som capaços de que els estudis cada vegada se homogenitzin i un alumne d'educació secundària puguin estudiar en un país estranger, de vegades sense beca, no cal, de vegades el projecte Erasmus pot ser ventall, però no cal beca. Només beca per a aquells que ho necessiten, per fomentar la inclusió d'alguna manera, perquè Europa vol la inclusió, vol la digitalització, vol el pacte verd, i la dual és un valor afegit que implica per tot aquell alumnat de formació professional perquè té la possibilitat de fer pràctiques de llarga durada i per augmentar la inserció laboral a nivell europeu i, per tant, la mobilitat entre tots els països. I jo crec que fomentes les dificultats d'atur que es presenten en alguns països o a la vegada un aprenentatge entre països de competències i, per tant, tornar al teu propi lloc d'origen i desenvolupar aquests aprenentatges que has desenvolupat en l'estranger i crear empreses europees punteres en els diferents sectors. Per tant, la formació dual jo crec que és significativa i important a portar a terme.
no sé si us deixo la primera pregunta per vosaltres també. Molt bé, el Xavier, acabaria el Xavier, després la Laura, i després donaríem la paraula ja al senyor Xavier Ferrer, president del Consell Català Europeu, que faria la cluenda. Xavier, endavant. Molt breu, perquè no vull repetir-me, no? Però és obvi que si volem que hi hagi un treball de síntesi en algun curs de l'ESO que sigui obligatori de fer, o que s'ensenyi realment als instituts i escoles temes europeus analitzant bé el currículum, s'ha d'aconseguir que això surti una espècie de decret o d'ordre del Departament d'Educació. Un petit detall que pot ser un suggeriment, la Laura veig que està molt disposada a moure Roma con Santiago, com es diu. Jo crec que una cosa molt interessant seria que es fes, igual que he dit, que el Dia d'Europa hauria de ser similar a Sant Jordi, les diferències òbvies que hi ha, però en quant a celebració escolar. Em sembla que també hi ha un exemple de com hauria de fer-se la formació del professorat. És a dir, la formació del professorat en temes europeus perquè pugui ser correctament aplicat a les escoles i instituts, a part del tema dels estudiants, que crec que és una idea que s'ha d'estudiar. Joves que formen joves sobre Europa. Crec que és una cosa que es pot portar a Barcelona un grup de 25 joves de Girona, que llavors vagin per totes les escoles de Girona explicant a Europa. El que han après a Barcelona, on sigui, no ho expliquen. No, a Barcelona, a Estrasburg o a Brussel·les. Doncs bé, l'altra cosa seria que el Departament d'Educació faci amb el tema d'Europa el mateix a nivell formatiu que ha fet amb l'estratègia digital de centre. Si mireu a internet què s'ha fet amb l'estratègia digital de centre, que és una cosa nova de fa unes setmanes, que ens ha arribat a tots els instituts, el que s'ha fet és que a cada CRP, els centres de recursos, hi ha persones alliberades unes hores per treure endavant els projectes digitals de cada institut. Per tant, quan es vol, s'hi destinen els recursos per promoure això. I això fa que es bellugui la cosa. Per tant, si el Departament d'Educació té realment interès en que hi hagi una formació sobre Europa en els centres educatius, que faci un projecte, un pla, amb recursos ben fets servir, igual que s'ha fet amb la digitalització o la competència digital. No són temes idèntics, però la inspiració podria ser la mateixa. Molt bé, molt bé, la Laura. Vols afegir alguna cosa? No, molt breument per tancar, perquè també aquest sí que és un tema que també, diguem-ne, és molt més de la competència dels meus companys de taula, amb la formació dels professors. Una mica em sembla, diguem-ne, que cau pel propi pes, que sí que necessitaríem aquesta formació específica, perquè, clar, en el fons, diguem-ne, els professors que tenim ara han estat alumnes d'un sistema educatiu on Europa no s'ha abordat, i per tant estem amb el que dèiem abans, els que s'hi han posat és per una qüestió purament vocacional. Però, per tant, efectivament, hi hauria de ser. Dir aquí que més aviat el nostre paper crec que pot ser de suport i potser molts professors no coneixen els recursos que dins de les nostres possibilitats podem oferir, com per exemple materials traduïts al català o abans parlava d'aquest projecte que vam fer de materials pedagògics sobre la Unió Europea. Ara estem fent una revisió i actualització molt bàsica, però amb una sèrie de PowerPoints i diapositives dinàmiques que poden ser útils i que tenim penjades a la nostra pàgina web. Per tant, en aquesta formació de professors sí que això, el nostre paper és inevitablement de suport i d'acompanyar amb tot allò que es pugui. La idea de joves que formin altres joves em sembla estupenda. Ja t'ho estan dient aquí, Xavier, també pel xat, i aquesta idea de taca d'oli. Abans jo deia, quan em conviden a parlar a escola sempre hi vaig, tu, Xavier, ho has fet molt, però al final un pot donar poc l'abast. En canvi, si anem creant una cadena, per descomptat, l'impacte és molt més gran. Sí que, vaja, és això. Moltíssimes gràcies, Laura, moltíssimes gràcies, Marc, moltíssimes gràcies, Xavier. I ara ja li passo la paraula al Xavier Ferrer, president del Consell Català Europeu, que li agraïm que hagi fet un forat a l'agenda, que avui la tenia complicada, ens volia acompanyar, no ha pogut ser, però sí que ha pogut arribar al darrer moment per poder fer la cluenda. Gràcies, Xavier. Moltes gràcies a vosaltres. Sí que volia, de fet m'hagués agradat estar al començament, però sí m'ho he pogut arreglar per estar al final, perquè bàsicament, a veure, sé que m'he perdut un interessant debat, ja me'l miraré.
sé que també segur que ha anat bé perquè hi agraeixo la participació al Xavier, la Laura i el Marc, que són uns cracs en general amb tot, però amb aquest tema també, i tu, Quim, que també segur que ho has portat bé, i l'Oriol s'hi ha parlat abans, i res més. Jo, mira, tenia una trobada, una reunió aquí i us parlo des del Parlament de Catalunya, però he pogut sortir i connectar-me i, per tant, content d'estar amb vosaltres i representant el Consell aquí, que considero que està molt millor representat pel mateix Joaquim Millan. Agrair també als que us heu connectat i que aquest debat hagi servit una mica per tractar el tema de l'educació i aquest missatge final que he sentit dels joves pels joves, que està bé perquè a vegades volem decidir la vida dels joves des d'una altra òptica i al final ho han de decidir o com a mínim hem de saber què volen des de la seva veu, no des de la nostra. Res més, moltes gràcies a tots per participar i sapigueu, com ja sabeu, que el Consell està treballant en temes europeus, amb aquesta idea de treballar per una Europa unida, democràtica, respectuosa amb la diversitat i connectada amb la societat civil i també les institucions que entre tots ho fem possible. I òbviament des del territori que ens moguem, que és Catalunya. Moltes gràcies a tots. Quim, si vols tu també despedir-te de la gent. Repeteixo, gràcies als ponents, Quim, i a tots els assistents per aquest segur que magnífic debat. Jo només dic que han sortit coses molt interessants, Xavier, recomano que te'l miris amb tranquil·litat, ha quedat gravat i em sembla que demà o demà passat ja quedarà penjat també perquè el puguem fer una difusió, perquè han sortit idees interessants i a més des del territori, des de Lleida, des de Girona, des de les pròpies aules, des dels propis instituts, des del propi món de l'educació i a més també en connexió amb les institucions, que ha representat molt bé la Laura i per tant jo penso que s'ha generat un binomi important en aquest debat i, per tant, agrair les aportacions sinceres i valentes de tots els que han participat avui i dels assistents també amb les seves preguntes. Doncs fins la propera, moltes gràcies a tothom. Doncs gràcies a vosaltres. Un plaer. Adéu. Gràcies. Bon dia d'Europa. Bon dia d'Europa. Igualment, bon dia d'Europa.